Jo som en Carles, tenc de 8 anys, ara estic estudiant. Vosaltres voleu estudiar, no? Sí, demà tens un examen. Sí, jo també. Jo ara estic estudiant i una de les coses que més m'agrada fer és teatre. Vosaltres feu teatre? Sí. Sí, feis teatre també. Ah, veus que bé? Jo avui també n'he fet teatre. Jo avui també n'he fet. I us explicaré una rondalla que es diu Els Tres Germans, i bé, he triat aquesta rondalla perquè em va fer molta il·lusió fer això de les rondalles que em va dir la Magdalena, i vaig estar mirant i aquesta vaig trobar que estava bastant bé, i voleu que us la conti, no? I vinga. Doncs la rondalla comença en un que diu: era un pare que tenia 3 fills, un que nomia Pere, l'altre que nomia Joan i l'altre que nomia Miquel. Aquests 3 germans eren molt pobres amb el seu pare, i un dia en Pere, que era el més gran de tots, va dir: mon pare, jo ja estic cansat de passar fam, me n'aniré a cercar a veure si trobo cap aventura i me n'aniré de ca meva. I així ho va fer. Son pare li va donar 3 diners i va partir cap allà. Un cop va partir, anava al seu camí, anava fent, i camina que caminaràs es va trobar amb un pobret. El pobret li va dir: qualque coseta, per amor de Déu. I en Pere, amb l'orgullós que era, va dir: que cosa de tenir cosons. Jo només tenc 3 dobbers i ja no me'ls volia espampolar i deixar-me sense. I no li va donar res al pobret. I bé, va continuar el seu camí. Va continuar i se'n va trobar un altre de pobret. Ell ja deia: jo no sé què faré. I el pobret li va demanar: qualque coseta, per amor de Déu. I en Pere li va dir: que cosa de tenir cosons. Només tenc 3 dobbers i encara me'ls voldríeu espampolar. Li va contestar exactament el mateix, perquè ell no volia quedar-se sense els diners que li havia donat son pare, era l'únic que tenia. I va continuar el seu camí. Un poc més endavant es va trobar una pobreta i li va dir exactament el mateix. Va dir: qualque coseta, per amor de Déu. I en Pere va contestar: que cosa tenir cosons. Només tinc 3 dobbers i encara me'ls volíeu espampolar. I tampoc no li va donar res. Camina que caminaràs es va trobar amb un grup que hi havia moltes cases. I va dir: cridarem alguna i demanaré si volen criat. Va cridar i va sortir el senyor de la casa. Quan va sortir el senyor, es van dir: bon dia, com està? Molt bé. En Pere li va demanar: no necessitaríeu pas un criat? I el senyor va dir: vinga, seràs el meu criat. En Pere es va instal·lar en aquella casa i l'endemà, de bon dematí, el senyor el va llevar i li va demanar que dugués una carta allà on li duria el seu cavall. En Pere va pujar sobre el seu cavall i el cavall va partir i va anar amb la carta allà on li duria el cavall. El cavall va anar caminant i justament es van trobar a la vorera de la mar. I el cavall s'hi anava a tirar de dins a la mà. I esclar, en Pere no volia tirar-se dins la mà amb un cavall. Qui s'hi voldria tirar amb un cavall dins la mà? I va tirar de les cadenes cap enrere. I el que va fer va ser tornar cap a can el senyor. Quan va ser can el senyor, què va fer? El senyor el va veure arribar un altre cop amb la carta que li havia donat ell. I el senyor se va enfadar, va dir: jo tu no te necessit més, ja pots fugir d'aquí que jo no te vull. En Pere es va intentar excusar, dient-li: el cavall se'l volia ficar de dins la mà. Ell va dir: res d'excuses, ja te'n pots anar que no et vull veure més. I se'n va tinguer d'anar per seu camí. Va agafar totes les coses i va partir. Al cap d'un temps, en Joan, que era el segon, el fill d'enmig, li va dir a son pare: jo ja estic cansat de passar fam i el que faré és me n'aniré com el meu germà a veure si trobo cap aventura per allà. I va partir. Al partir pel seu camí, va partir pel mateix camí que el seu germà i es va trobar el primer pobret, que li va demanar: qualque coseta, per amor de Déu. I ell va dir: que cosa tenir cosons. Va fer exactament el mateix que el seu germà. Només tinc 3 diners i encara me'ls volíeu espampolar. Què va fer? El pobret va dir: bé. I en Joan va continuar el seu camí. Va anar caminant i es va trobar el segon pobret i li va demanar el mateix: qualque coseta, per amor de Déu. I què li va contestar en Joan? Que cosa tenir cosons. Exactament, li va contestar el mateix: que cosa tenir cosons.
prou en tinc, només tinc 3 dobbers que m'ha donat mon pare i encara me'ls volia espampolar. I va partir. Després es va trobar a la pobreta, la mateixa pobreta que es va trobar el seu germà. I la pobreta li va demanar un altre cop: teniu qualque cosa per amor de Déu? No res. En Pere, sí, no, en Joan, ara estem amb en Joan. En Joan li va dir: que cosa de tenir cosons, prou en tinc, només tinc 3 dobbers i encara me'ls volia espampolar. I va continuar. Quan va continuar, va arribar a les mateixes cases on havia arribat el seu germà. A l'arribar a les mateixes cases va picar a la porta i li va sortir el senyor. El senyor li va dir: bon dia, li contestava: bon dia tenga, no necessitaria pas un criat. El senyor li va dir: bé, me faràs de criat. I es va quedar en aquella casa. L'endemà, el senyor li va donar la mateixa carta que el seu germà perquè la dugués allà on el cavall li duria. Ell va agafar la carta, va pujar al cavall i va caminar amb el cavall. I vinga, camina que caminaràs, torna a arribar davant la mà. I què fa el cavall? S'hi va tirar. Però el cavall, en Joan no es vol tirar dins la mà com el seu germà. El seu germà ja no s'hi va tirar. I el que va fer va tirar i va tornar enrere. I el que va fer va ser tornar al senyor i el senyor el va veure. Li va dir: tu tampoc no em serveixes. A veure, jo t'he demanat que duguis la carta allà on l'havies de dur, que t'hi duria el cavall. I en Joan no hi va anar. I va dir: no em serveixes, ja te'n pots anar d'aquí. En Joan va continuar el seu camí i va haver-se de quedar sense res un altre cop. Després en Miquel, al cap d'un temps, va decidir fer el mateix que els seus 2 germans. Va dir: mon pare, jo ja estic cansat de passar fam. Me n'aniré a veure si trec cap aventura pel meu camí. I el que va fer son pare li va donar 3 diners i va partir. I què li va passar? Es va trobar amb el primer. Esclar, es va trobar amb el primer pobret. I què va fer el pobre? Li va dir: qualque coseta per amor de Déu. I ell va dir: mira, només tinc 3 diners, però com que jo som molt bon nin, te'n donaré un. I li va donar un dels 3 diners. El pobre li va dir: moltes gràcies, que Déu t'ho pagui. I va continuar el seu camí. Després es va trobar el segon pobret i va fer exactament el mateix. El que va fer va ser, el pobret: té qualque coseta per amor de Déu. I ell va dir: només me'n queden 2, però jo te'n puc donar un. I li va donar el segon diner, li va donar. I després van continuar el seu camí. Després, al cap d'una estona, es va trobar la pobreta. I només li quedava un diner i no sabia què fer. Però al final s'ho va estar pensant i va dir: millor que s'ho quedi ella, que ho necessitarà més que jo. I li va donar el tercer diner. I després va continuar el seu camí, fins a arribar a les mateixes cases on havia arribat el seu germà. Va picar i li va demanar al senyor si volia algun criat. El senyor li va dir que esclar que sí, sempre li anava bé tenir criats en el senyor. I el va agafar com a criat. L'endemà, el que va fer va ser donar-li la carta que li havia donat als seus 2 altres germans perquè la dugués allà on el cavall li duria. I va pujar sobre el cavall i va anar tirant cap allà. Un cop arriba davant la mà, no agafa les cadenes i li tira cap enrere per tornar cap enrere. No. El que fa és estira dins la mà amb el cavall. I van passar una mà blava, una mà molt blava, i van passant, el cavall i ell. Al cap d'una estona la mà torna groga. I passen groga, i queden tots grocs. I al cap d'una estona queda vermell el mar. I continua, fins que arriben a una vorera de la mà, i el cavall salta i continua el seu camí. Al cap d'una estona de caminar amb el cavall, es troben els 2 homes que s'estaven esbarallant amb un tronc, amb un tió que feia espurnes, i s'estaven esbarallant donant cops i cops al tió. En Miquel, no li va fer quasi ni cas això, perquè va dir: què haig de fer jo d'això, que se'ls matin si volen, i va continuar. Camina que caminaràs, es va trobar amb un arbre molt gros, que estava ple d'ocells, però aquests ocells, saps què els hi passava? Tots estaven molt malament, estaven tristos, molt tristos. A un li faltava una pota, a l'altre li faltava una cama, el bec, vull dir, li faltava el bec, un altre estava sec, tots tenien alguna cosa. I en Miquel va dir: jo no sé què faré, però li sabia molt de greu a en Miquel, perquè pobres ocells, però ell no hi podia fer res. I va continuar el seu camí. Al cap d'una estona es va trobar un arbre ben igual de gros que l'altre, però els ocells estaven molt contents, i estaven saltant i ballant, i estaven molt contents.
Va dir, que estrany, primer em trobo un arbre amb els ocells que estan molt tristos i ara me'l trobo que estan molt contents. Però bé, va continuar el seu camí. Al cap d'una estona es va trobar un lleó molt gran, molt gran, molt gran, molt gran. Tenia la boca oberta, oberta, oberta. En Miquel es va posar a tremolar perquè és que tenia molta por. Imagineu-vos ara que us trobeu enmig del bosc un lleó enorme, enorme, enorme. Tindríeu por o no? I en Miquel i el cavall, tots dos estaven morts de por. Però mentre s'hi anaven acostant, el lleó va fer un badall gros i es va quedar dormit. En Miquel va quedar molt estranyat d'això, però va passar i va continuar, fins que va arribar a una casa molt gran. Aquesta casa li va sortir la madona de la casa i va dir, tinc aquesta carta per vostè. I en Miquel li va donar la carta a la madona. Va dir, espera't un moment. Va entrar de dins i li va donar la resposta pel seu senyor. Li va donar la carta i va dir, ara te'n pots tornar en el teu senyor i donar-li la carta que t'he donat. Llavors el que fa és agafa la carta, puja al cavall i se'n torna cap enrere. Però la sorpresa que té en Miquel és que al tornar enrere no es troba res del que s'havia trobat abans. I és clar, arriba a casa del senyor en un moment. I quan arriba a casa del senyor, el senyor el veu arribar amb la carta que havia d'arribar, amb la carta de la madona, que és la resposta que tenia. I és clar, el senyor li va dir, veig que ets un bon home, perquè això, ara t'explicaré tot el que t'ha passat durant aquest camí, què és el que vol dir. El senyor li va explicar a en Miquel que el que representava era, quan es va tirar dins la mà, totes les mars de tots els colors que havia vist representaven que era la vida, una vida que canvia. Mai no tindreu el mateix, tots us fareu grans, que sí? Una vida que canvia, això és el que significava aquell mar. Després li va explicar qui eren aquells dos homes que s'estaven esbarallant amb el tronc. I el que representaven aquells dos homes eren que eren els seus germans, que com que no van ser bones persones i no van donar diners a ningú, ni van atrevir-se a tirar-se dins el mar, ara s'estaven esbarallant allà. Després li va explicar que aquell arbre amb els ocells tristos representava el purgatori. Sabeu el que és el purgatori? No sabeu el que és? Voleu que us ho expliqui? El purgatori representa que és allà on van les ànimes per purgar-se dels seus pecats. Quan fas una cosa dolenta, vas al purgatori. I el purgatori mai no és divertit estar-hi. Per això mateix tots heu de ser bons nens, i si sou bons nens no haureu d'anar al purgatori. Per això mateix aquells ocells d'aquell arbre estaven tan tristos. Estaven molt tristos perquè estaven al purgatori. Després, el següent arbre dels ocells que estaven tan contents representava que allò era el cel. Per això mateix aquells ocells estaven tan contents d'estar allà. I després, el lleó aquell lleó tan gros i enorme, representava que era el dimoni. Però, com que en Miquel havia estat bon nen i li havia donat els 3 diners als 3 pobrets que s'havia trobat pel camí, el lleó no li va fer res i es va dormir. Això va demostrar que en Miquel era bon nen. I el senyor el que va fer és premiar-lo amb una habitació que tenia dins casa seva. Va dir, vine, entraràs. I va veure una habitació plena d'or i de coses boniques i molt riques, molt riques. Va dir, te'n pots endur tot el que tu vulguis i te'n vas a veure el teu pare i li dones tots els regals que puguis, que bé s'ho mereix. I així, al cap d'un temps, va trobar una dona molt maca, i es casaren. I encara són vius, si no és que són morts. I ja s'ha acabat. Us ha agradat? Què?